Les rogamos tengan cuidado para no introducir el pie entre el andén y el tren. Próxima parada, Valencia, la Font de Sant Lluís. Al pujar i a baixar del tren, els preguem tinguin atenció per a no introduir el peu entre l'andana i el tren. Les rogamos tengan cuidado para no introducir el pie entre el andén y el tren. Final de trayecto. Próxima parada, Valencia, Estació del Nord. Correspondència amb totes les línies de Rodalies, trens de mitja i llarga distància i metro. Al pujar i a baixar del tren, els preguem tinguen atenció per a no introduir el peu entre les finals del trajecte.